Bon vespre, Juan Manuel Morales, el jove de 22 anys que va ser detingut per voler atemptar al campus de la UIB, ha estat condemnat a 4 anys de presó. Està acusat d'un delicte de tinença d'explosius. La defensa del jove ha arribat a un acord amb la Fiscalia i ha reconegut haver comès una part dels fets per aconseguir una rebaixa de la pena. A més, el tribunal també considera que Morales té una alteració psiquiàtrica, circumstància que compta com atenuant. Morales va ser detingut l'octubre de l'any passat quan va rebre a casa seva diversos productes químics que podrien ser utilitzats per fabricar explosius. La sentència estableix que se li descomptarà de la pena el temps que ja ha estat a la presó, que ja és aproximadament un any. És una de les notícies del dia, juntament amb aquestes altres que us resumim en titulars. El jutge instructor del cas Nos, José Castro, ha incorporat a la causa la informació aportada per la Caixa, segons la qual varen ser traspassats 150.000 euros des de la societat mercantil Aizon, relacionada amb l'entramat de Nos a un compte bancari del qual era titular Iñaki Urdangarín i la infanta Cristina, n'era autoritzada. El jutge José Castro decidirà les pròximes setmanes si arxiva o no les investigacions entorn de la infanta Cristina per presumpte delicte fiscal. La detecció precoç de trastorns o discapacitats amb els infants és bàsic per poder millorar-ne el tractament i agilitzar-lo. Segons dades de la Conselleria, el nombre de menors de 6 anys que ha rebut aquesta atenció a les Illes ha augmentat un 70% els dos darrers anys. El govern ha incrementat un 63% el pressupost destinat al concert amb les entitats que presten aquests serveis. I aquest accident avui ha estat a punt de causar una tragèdia a l'autopista d'Andratx. Un turisme ha perdut el control, ha travessat la mitjana i ha envaït el carril contrari. Sortosament, el cotxe no ha pegat a cap dels vehicles de l'altre sentit, però el que es coneix com a efecte badoc, els conductors que es descuiden al volant per fixar-se en l'accident, n'ha provocat un altre. Els dos sinistres s'han generat embossos de més d'una hora, segons la DGT. 10.000 vehicles se n'han vist afectats. I avui han conegut un dels millors jugadors de pòquer del món, i és de Palma. Ell no es conforma, però, en ser només un dels millors, vol ser el millor del món. Per això, Tomeu Gomila parteix demà cap a Barcelona per participar en el campionat del món de pòquer. Està en joc no només l'honor, els jugadors lluitaran per un premi de 400.000 euros. Oh my God! Just get away from me! I després dels esforços us revelarem la història d'aquesta jove que ha deixat atemorits els clients d'aquesta cafeteria de Nova York. El Temps d'Esports, bon vespre. Rafael Nadal ha estrenat el número 1 del món amb una còmoda victòria en el seu debut al Master 1000 de Xangai. El tenista balear ha necessitat tan sols 58 minuts de joc per guanyar Alexander Dolgopolov en dos sets, per 6-3 i 6-2. Aquest triomf no ha estat l'única alegria del dia per a Nadal. Avui s'ha confirmat que el seu íntim amic, Carles Mollà, serà el nou capità de l'equip espanyol de la Copa Davis. La presentació oficial serà demà a Madrid. En futbol, José Luis Oltra ha parlat avui a l'hora a la cadena COPE sobre la seva possible destitució com a entrenador del Mallorca si l'equip perd diumenge a Tenerife. D'aquí uns minuts el sentireu a ell i també a Jorge Lorenzo. El pilot balear ha reclamat avui que la direcció del Mundial de Motociclisme sancioni Marc Márquez per conduir agressiu.